Nosaltres portem ja molts anys fent en aquesta activitat de teatre i degut a que la valoració és molt positiva per part dels alumnes, per part dels professors i per part de les famílies, doncs ha passat de fer una activitat que vam incorporar com una qüestió puntual a ser una activitat rellevant en la vida diària dels nostres alumnes de sisè. Els objectius són, sobretot, potenciar la llengua catalana. Els ajudem als nens a expressar, a conèixer paraules que no sabien ni que existien, a treballar en equip, a expressar, a jugar. Doncs a les escoles hi ha una classe que és la de l'Antònia, fa la cacera del mamut, i la de l'Anna fa Mamma Mia, un musical. Una cosa doncs, que és divertida i t'ho passes bé. Hem repetit diverses vegades en el col·legi i m'ho he passat molt bé. Sí, és bastant divertit y aprendo bastantes palabras y me ayudan el catalán. Un poquito, sí, porque a veces los padres se ríen y yo también me río. M'agrada molt, perquè l'obra de teatre és molt bonica. M'agradaria tornar a fer l'experiència.